reivindicar la importància del corredor mediterrani. Aquest ha sigut l'objectiu de la jornada El corredor mediterrani, eix d'oportunitats, organitzada pel Fòrum Vives i que ha acollit la Politécnica de València. El rector de la UPB, Francisco Mora, i el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, han sigut els encarregats d'inaugurar la sessió. Nosaltres eh, anem a Sicília sí, al govern d'Espanya quan el viatge que tinga clar el que és l'objectiu de les infraestructures. Les infraestructures són per tal de millorar la economia, l'activitat econòmica. El que s'ha fet és una partidització excessiva de les infraestructures i això ha anat en contra de l'interès general dels ciutadans perquè el que necessiten les economies és tindre infraestructures adequades per tal de poder fer funcionar adequadament l'activitat econòmica. Des de la xarxa Vives d'Universitats, xarxa que vertebra el corredor mediterrani del coneixement, s'insisteix en la magnitud d'una infraestructura que permeta enfortir activitats de caràcter productiu i comercial de la regió de l'arc mediterrani per tal de contribuir d'aquesta forma al desenvolupament econòmic i social de les zones implicades. Hemos hecho un manifiesto de la importancia socioeconómica, cultural, de vertebración del territorio y, bueno, y el gran impacto que puede tener los próximos 30 años en, en, en nuestro territorio. Informes externos eh, así lo avalan de Bruselas y de otras entidades y nos sorprende a veces que hay documentos, que un experto ha hecho de los años 60 que ya defendía este corredor mediterráneo y aún estamos en el, en el 2016 eh, hablando de él, ¿no? cuando en el, en los, a finales de los años 60 ya, ya había informes externos de, de la importancia de este eje. Jo crec que el camí iniciat fa ja molts anys per la xarxa és el camí que caldria continuar en molts altres àmbits, de l'àmbit econòmic, de l'àmbit social i també de l'àmbit polític, en moltes qüestions, perquè realment aquestes sinergies que sumen finalment són extraordinàriament positives per al conjunt de la ciutadania. Agents socials, econòmics i universitaris han participat en aquesta jornada celebrada a la Ciutat Politécnica de la Innovació. En aquesta s'han exposat les oportunitats que planteja una infraestructura estratègica com el Corredor Mediterrani i s'ha analitzat l'estat actual de les actuacions per a implantar-lo.